Benvinguts a un nou programa del Paisatge a la Taula. Fixeu-vos que tenim aquí carn, aquesta carn a la Garrotxa que tenim d'altíssima qualitat, de tot tipus de carn, i per què no, també peix, marisc, que el tenim del nostre cantó, dels nostres veïns, diguéssim, que l'Empordà, el que és la costa, són els nostres veïns. I amb això que tenim? Doncs tenim en Felip Untoria, del restaurant Cala Matilda, i la senyora Matilda, que ens acompanya i que realment farà un plat que em penso que ja fem molt de temps. Quin plat farem, Felip, amb aquests? Doncs farem un clàssic mar i muntanya, estem barrejant una carn amb un peix. Fantàstic. Vale, que és un dels plats també que fem des del principi, des de fa 30 anys que vam obrir, celebrem l'aniversari i doncs mira, hem pensat que havíem de recuperar tot aquest plat estrella i l'essència de tindre i que el pugueu fer en grescaus o fes a casa vostra. Però si et sembla, anem a repassar, veiem quins ingredients farem. Un plat de mar i muntanya amb conill, pollastre, llagostins, escamarlans a la costa. Després farem una mica de picada que porta unes ametlles, unes avellanes, all, julivert, una galeta i una mica de xocolata. Després necessitem un fumet, que hem elaborat ja, un sofregit de tomàquet, una mica de sal, pebre, farina, un vi daurat, un brandi i un oli d'oliva que hem anat al consum a comprar-lo. Vull dir que... És un plat doncs, també contundent i bo de sobre. I consistent, eh? Sí. És a dir, un plat de la tradició de la cuina catalana, la cuina garrotxina, que realment està elaborat. Doncs molt bé, doncs som-hi, què et sembla? Comencem? Sí, doncs molt fàcil. Doncs agafem la carn. Perfecte. Val. La salpebrem. Molt bé. Un cantó. Exacte, el nostre gust sempre han dit això, salpebrà, eh? Cada sí, no, la no ens passem i de pes i cas sempre hi som a temps de rectificar. Ah, exacte, de posar-n'hi més. És el consell que ens diu, tirem més fluixet, posem-ne poc, que sempre tenim temps de posar-n'hi més. Vale, després passaríem a enfarinar, tiraríem una mica de farina aquí dintre. Molt bé. Vale, aniríem agafant tall per tall, farinem una mica. Molt bé. Aconseguirem amb això que quedi una mica més ros i ens alligui després la salsa. Val? I anirem, aquí hem de posar una mica d'oli. Una mica d'oli, eh? Aquest oli d'oliva que anirem posant, que es agafa. Així ja, ja la tenim ben calenteta. La... Molt bé, perquè és la idea aquesta, que sí, que ja l'oli sigui calent, perquè al moment de posar-lo no, ens enroseixi, eh? En aquest cas. I perfecte. Aquí. Mentre es va fent, Matilda, volia comentar, perquè clar, al restaurant que la Matilda, aquí estem la senyora Matilda, però també hi ha el senyor Felip, que és el seu home, i el pare d'en Felip, que són els que estan, i també recordar-ho. Però és que, a més, tenim en Felip aquí, però també hi ha la senyora Lourdes, que és la seva senyora que està a la sala. I tan important són els que estan com els que no han pogut vindre, però hi cabem tots, però des d'aquí els hi donem molts de records. I em penso que, pedrera o no pedrera, però em penso que hi ha... Dues netes. Dues netes, no?, que es diuen... La Berta i la Carla. Fantàstic, fins ara, la Berta i la Carla. Vull dir que la família, sí, com aquí diu, estem tots aquí, que tots qui som tots, penso que tots hi estem mirant, i mirant el programa, veient que fan aquestes elaboracions. No? I tan important i destacar, sempre ho diguem, no només els cuiners, la gent de sala, tot l'equip, que molt d'un restaurant, a vegades ara estan de moda els cuiners, sembla que són les estrelles, però les estrelles és tot l'equip, tant els de la cuina com els de la sala, com els que estiguin ajudant, amb la qual cosa donant moltes felicitacions i suport a tots nosaltres. Molt bé, doncs anem-hi, sí, ja tenim aquí... És el que tenim a la Garrotxa, la majoria de restaurants són familiars, totalment, tradició familiar, vale, i... Es viu molt la feina, no? És un projecte vital, clar. Diguem així, és el que diguem, no? A part d'una professió, és un projecte vital i això es nota i es traspua. I els establiments que tenim, la immensa majoria són així, i els veus quan hi vas, que no dius qui és, sinó en Felip, la Matilda, o ves en Josep, vull dir, ens coneixem i els anem saludant i ells, en definitiva, s'hi senten com els clients, com uns més a casa seva. Fantàstic. Molt bé, Felip, veig que això ha quedat... Bueno, una mica rosset. Mentre es va fent això, doncs podríeu passar a fer la picada. Ah, perfecte. Ah, sí, mira, agafarem això. Molt bé. Que per fer-ne vi estem en uns temps moderns, sí, doncs en lloc de... Nosaltres ho fèiem una mà de morter. És el que anava a dir, eh? Clar, penseu que, com diu la Matilda, la mà de morter, anar posant i anar fent mica en mica. Avui en dia també ho han fet per facilitar les coses i també per mitjà de temps, que han portat ja, diguéssim, aquest mini-pimer. Sí, Matilda? Que això de la picada, Felip, cadascú li posa alguna cosa diferent? Sí, bueno, en teoria, cada plat tindria la seva picada, no? Val. En aquest cas hi hem posat ametlla, avellana, xocolata, sí, una galeta. Correcte, per agafar des de l'unir. I all julivert. Molt bé, perfecte. Després hi hauria plats que potser no aniria la xocolata, hi hauria plats que menys all. La picada, cada plat té la seva picada, eh? Però bàsicament els fruits secs, amb un tipus de galeta... Que ens consisteixi. Ja està, sí. Perfecte.
Ho dic perquè cada casa hi ha la picada, l'àvia, l'avi o el pare fa la seva picada, i jo què hi poso? Jo hi poso això, i és una cosa que és una tradició. Bueno, abans, per exemple, podessis posar més pets de monja, el tipus de galeta aquesta petita. Correcte, que pets de monja. Sí, me'n recordo, correcte, sí, la meva òvia hi ha posava. Picades que porten pa torrat o pa fregit, depèn del plat, doncs s'hi posa una picada o l'altra. Això ja ho teníem rosset. Perfecte. El que faríem ara és tirar-hi una mica de vi daurat. Aquest vi daurat, fantàstic, que ens va recomanar, que posem, com utilitzem, aquest rostit. Una mica de brandi. En aquest cas, molt bé. Recordem que els vapors i l'alcohol evapora i el que queda és aquesta consistència. I ho encendríem. Vale. Sí, sí, no, no, escolta, que és el flamejat. Sí, mentre es va coent això, el que faríem serà posar una mica d'oli en una paella. Sí. Vale, i fregir. Perfecte. Aquest m'ha dit que aquests escamarlans... En aquest cas, com que fem dues racions, n'hi posarem dos escamarlans, dos llagostins. Val, ho salpebraríem. Ho deixaríem coure una mica, tampoc massa. Això ho reservarem, perquè això estarà coent uns 40 minuts i això, lògicament, no pot coure en 40 minuts. Correcte. Ho deixarem marcat aquí i ho afegirem al final de tot de l'elaboració, eh? Molt bé. Pues, doncs, vale. En principi, seria que ara esperaríem que aquests 40 minuts que anés sí. fent, Felip, seria així? Un cop ha reduït. Que sentim que ja no se sent l'olor d'alcohol. Molt bé. Vale? Afegiríem el fumet. Perfecte. Molt bé. Vale? En aquest cas, el fumet ja ens donarà a la carn un toc de peix. Vale? Correcte. Agafarà el gust de peix. Vale? I seria deixar fer el xup-xup a mig foc. Si ho teníem a 10, doncs ho posarem a 5, a mig foc, durant 40 minuts. Molt bé. Doncs anem a veure que vagi fent aquest xup-xup. Anem fent i veiem com quedarà. Molt bé, Felip, em penso que per aquest olor, això em penso que ja estarà al punt, ja, per veure què et sembla. Jo crec que sí, eh? Fa Home, uns 40 minuts que cou. Això és una meravella, això, eh? 40, entre 40 i 50, sí, sí, depèn. Sí, sí, sí. Molt bé. Vale, el que faríem, no sé si ho veieu, ha quedat una salsa ben lligadeta. Ah, sí, perfecte. Aquest color daurat, vale. Perfecte, no, no, perfecte, està quedant. Molt bé. El que faríem seria afegir-hi una mica de sofregit de tomata. Perfecte. Un sofregit clàssic, doncs, amb ceba... ben cuitet, amb sí. sal, una mica de vi i deixar reduir, posar-hi una mica de sucre perquè perdi l'acidesa. Típic sofregit català clàssic, eh? Molt bé, perfecte. Vale? Aquest plat s'assemblaria molt, per exemple, a una sarsuela, la típica sarsuela vale, d'abans, sofregit amb una picada i peix. Sí. Vale? Vull dir, és una adaptació a barrejant-hi carn, eh? Perfecte. Ja són aquest plat consistent, Matilde, que sí. estaves ahir a les hores, que jo de ben matí he començat sí. de matinada a agafar, perquè clar, la picada es feia manual, que si es agafava el sofregit que n'he fet xup-xup, la preparació, vull dir que aquest plat, i que avui en dia, indistintament l'equipament, però està, el resultat està espectacular. Vull dir, una mica de picada. Aquesta picada que han fet, fantàstic. Vale. Donarà consistència i gust al plat. Molt bé. Bé, el nostre restaurant sempre ens ha agradat el restaurant sí. fer les salses, si us fixeu, lligades, vale? Una cosa lligadeta, emulsionada, que no sigui allò aquella aigua que se separa sí. la grassa del suc. Això sí, separa... clar, és que, a veure, també hi ha que dir-ho, que la Matilde la fa amb els anys que porteu i de més, però realment base és aquesta si veieu, està lligadet, eh? I elaborada, però amb elaborada amb aquesta tradició. Vale, eh? I afegim els escamarlans i els llagostins. Perfecte. Com tot marisc, té que tenir poca cocció, ja els havíem precuit abans, per tant, aquí només que agafin una mica, fins i tot hi podem tirar l'oli de fregir, que ens donarà una mica més de gust, que agafi una mica el suc. Molt vale. bé. Home, aquí, que és un plat, perquè també, Matilde, sí. sou fundadors del col·lectiu de cuina volcànica, que em sembla el 20 aniversari, sou un dels membres fundadors, vull dir que realment és allò com aquesta cuina que estaven realitzant, com la podíem transmetre en productes, anar incorporant-se-la en aquest can, en aquestes cans de qualitat de la Garrotxa, no? I mica en els a poder i fer aquesta oferta, no? Vale, això ja ho tindríem, eh? Fantàstic. Sí, emplatar, parem el foc. Perfecte. Posem un tall de pollastre. Molt bé. Eh?
Está quedando muy bien. Tall de conill. De todas maneras, Matilde, dona gusto también mirar desde aquí. Yo que te'l mires, ahora trabaja y digo, escolta, tens aquesta visió, pero que realmente que orgullosos n'estem de tindre aquesta generació, en aquest cas la Matilde i en Felip, y que veus que realmente la Garrotxa, la gastronomía, que som un referent, es gracias a ells. Aquesta gent que va iniciar y que té el relleu y que em fa la mateixa il·lusió y la mateixa esperit de projecte vital, no? I del qual s'han tants i orgullosos. Perfecte. Una cosa senzilla, però ben, home, ben arregladeta. Senzilla, però espectacular, i a més un plat consistent i que quedaran bé en aquest sentit. Pues si us sembla, el que anem a fer, anem a repassar els passos fins a arribar fins aquí. Primer de tot, tallarem la carn a vuitens, ho salpebrem i ho enfarinem. Posarem l'oli d'oliva en una cassola, ho deixarem escalfar i daurarem la carn. Un cop daurada, mullarem amb el vi i el brandi i ho flamejarem tot. Deixarem reduir aquesta mescla i posteriorment hi afegim el fumet. Taparem i deixem coure a foc lent durant 50 minuts. Mentre es cou la carn, farem una picada amb les ametlles, les avellanes, l'all, el julivert, les galetes i la xocolata, posant tots els ingredients en un pot i afegirem una mica d'aigua i ho triturarem amb el robot. Saltejarem els escamarlans i els llagostins. Passats els 50 minuts, hi afegirem a la carn els escamarlans i els llagostins, també el sofregit de tomàquet i la picada. Per acabar, ho remenem tot i ho deixarem coure 10 minuts. Molt bé, doncs tenim aquest plat fantàstic i anem a la nostra pregunta al concurs. Recordeu, un àpat per dues persones al restaurant de Cala Matilde, que això és un luxe, realment, i no ens ho podem perdre. La pregunta que fem és... El restaurant Cala Matilde és del col·lectiu de cuina volcànica. Quants anys han fet aquest any cuina volcànica? A, 20, B, 30 i la C, 15. Recordeu, envieu les vostres respostes als vostres amics, a tothom que ens enviï, perquè realment el premi val la pena. Un àpat per dues persones al restaurant Cala Matilde, no se correu, del paisatge a la taula, @gmail.com. I després mireu cap programa i tots que vulgueu, Xip TV, la televisió a la carta o la televisió. Fixeu-se. Pues jo només me queda dir, primer, moltes gràcies a la senyora Matilde, del restaurant Cala Matilde, i moltes gràcies a en Felip, perquè avui hem pogut fer un programa que us doni idees, que us engrescau la cuina, però també un homenatge des del que és el Gremi d'Hostalatge, la Garrotxa i Cuina Volcànica, a les inicis i a les realitats. I no em vull dir adeu, sense donar dos petons, permeteu-me, a la senyora Matilde, i dir a tots vosaltres que continuem amb aquesta il·lusió de veure aquests programes. Fins a tots i fins la propera, i que tingueu 30 anys més de l'èxit que heu tingut al restaurant Cala Matilde.